guarda a provare il materiale. Valentino! Buona tarda! Buona tarda, Tinghi! Sì, che questa è la tua figlia? Sì, passo, capitano! Ho anche il guapo! Oh, sì! Una scurva! Bueno, io parlo guapo, sappi molte cose, se è! Vediamo, come lo mostri? Sa cantare! Meno canto! No, ma no! Oh, che lì che canta! Bueno, io sono a ballare, eh! Vediamo, vai lì, non! Ai, meno c'è la Fare! Ai! Ai! Chi ti mette a fare altre cose, c'è? Sa fare un truito! No! Aquesta truita no! Aquesta truita són aquelles truites que van per aquells llocs llars, plens d'aigua, aquells llocs que es diuen... Ai, com es diuen? Bueno, doncs no, les truites que et vull dir jo són les truites catalanes! Doncs bé, t'explico com es fan. Jo vaig aprendre en una de les meves llargues carreres allà a l'Àfrica, eh? Doncs mira, sí, agafes una gallina, o si no tens gallines, un faisar, i te'l fiques al davant. Te'l quedes mirant fixament i li cantes una cançó. La, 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 la. Fins que fa un pof. I d'aquest pof en surt una cosa rodona blanca, una cosa que se'n diu nou. Te l'acostes i si fa cloc, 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 malament, no serveix, tornem-hi. Tornem a quedar-nos mirant fixament la gallina. La, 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 la. Plof. I ara si fa un... És que dins hi ha alguna cosa, hem de fer servir aquest. Llavors ho partim per la meitat. Pof. I ho barregem tot. Ben barrejat. Traiem les closques més grosses perquè no ens molestin. Les petites hi donen una mica de gust. Després, atenció, ho fiquem al foc fins que es cogui. Atenció, no pot quedar ni d'un color taronja, ni d'un color vermell, ni d'un color marró, ni d'un color blanc. Ha de quedar d'un color groc. Bé. Doncs quan ho tenim ben cuit, ho traiem del foc, ho doblem per la meitat, ho tornem a doblar i ens ho mengem. I clar, si fas moltes truites i les fas ben fetes, pots guanyar molts diners, eh? He sentit diners. Sí, sí. Neno, fes això que t'explicava la truita. Oh, sí. Una... I... Pumba! Bueno, doncs... Quedem així, oi? Quedem així. Apa, apa, siau. Unes hores més tard! Ja ha arribat el gran moment. És l'hora d'omplir amb aquesta bossa de diners. Per una banda, tindré la colombina més a prop meu. Per l'altra, fotré el meu fill al carrer. Pare? Hola, fill. Que sàpigues que tinc les maletes carregades al cavall i que marxo amb la colombina. Pare! Pare! Que no caiguin els diners. No, pare! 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 Hi ha un doctor! Hi ha un doctor! Hi ha un doctor aquí! Doctor, doctor! Sí, el meu pare, que m'està morint! Ai, què? He sentit, doctor! El meu pare, miri! Doctor licenciat en filologia de les terres nòrdiques, en anàlisi de bèsties animals, en experimentació d'aigües termals podrides, en interpretació d'obres del segle II, però sobretot llicenciat en medicina. Curi-ho! Anem a explorar el pacient. Té por? Sí que en té de por, sí! L'única cosa que té és un corpus interruptus de classe B. No es morirà pas d'aquesta. I per despertar el què? Doncs li ha de donar una gran alegria. D'acord. Tirarem aquesta vela! Una vela de classe alta, eh? Sento colombina. Amor de padre. Un brazo más largo que otro. Una peca en el pie. ¡Sin duda! ¡Es bruja! ¡Bruja! Nen, un moment, que aquest és el que et paga, home! Ah. La bruixa és... Valentino! És ella! Ah! Està morta! Ah! Corre! Que marxem! Que anem dins de casa! Que tinc que t'afanyis! Mira, Colombina, és molt trist, però no ens podem casar.
però segur, segur que en algun lloc trobaràs un home de l'home com jo.